L'Ajuntament renova el conveni amb la banda de jazz de la Pobla. L'alcaldessa i el regidor de Joventut s'han reunit amb representants de la Big Band i de l'Associació per a la Promoció de la Música en Directe a la localitat, per firmar de nou les ajudes que rebrà el grup de la Pobla. Es tracta d'un conveni amb la finalitat de fomentar el treball docent que fa el grup de jazz i que dona eixida a les expectatives musicals de molts joves. L'Ajuntament té recolza aquest tipus de música perquè sí que és cert que la música clàssica pues, està molt més expandida, n'hi ha moltes escoles, però escoles de jazz i de blues pues, n'hi ha més poques. Entonces pensem pues, que ja que la tenim en la Pobla i que tenim el plaer i el gust de tindre músics del poble que tenen inquietuds per aquest tipus de música, pues, no podem fer altra cosa que no fora recolzar-la. Un suport que s'agraïa des de la Big Band i des de l'associació EDAS. El grup Jazzbona s'ha anat consolidant en els darrers anys, no només en la seva feina docent, sinó també com a banda. Esta subvenció ajuda a cobrir les despeses que suposa un grup de més de 20 persones. Ens serveix de molta ajuda perquè la banda que tenim són una vintena de components i cada volta que tens que manejar la banda, anar a tocar el compuesto, pues, produeix unes despeses impressionants. Entonces, pues, això ens ajuda molt a continuar en el projecte i tirar avant en la llavor pedagògica en els membres i en consolidar la banda. La durada del conveni és d'un any i per un import de 3.500 euros. A més de la tasca docent, la Big Band actuarà en els Premis Literaris Teodor Llorente i en un acte que designarà la Regidoria de Cultura.